Al primer reportatge d'avui ens apropem a l'Escola Can Serra de Barberà del Vallès per compartir amb els alumnes de quart un taller sobre coeducació. La sessió està impulsada pel Consell Comarcal del Vallès Occidental i encaixa molt bé amb un procés de canvi que està realitzant el centre educatiu. Avui aquí a l'Escola Can Serra s'està fent una activitat que es diu Els Oficis i que pertany a la línia coeducativa que surten a la guia d'activitats educatives del Consell Comarcal. Llavors, el que estem intentant és que a nivell de primària, de l'escola primària, cada any es pugui fer un taller amb diferents temàtiques, però sí que relacionat amb temes d'igualtat. Ha vingut una noia que l'enviava el Consell Comarcal i ha estat adreçat als nens de quart i tercer de primària, en aquest cas avui només per als de quart, i venia a fer un taller al voltant de la coeducació, referida als oficis. Vam decidir que vingués, que vam pensar que era una bona idea perquè estem a l'escola duent a terme una formació sobre coeducació i el Consell Comarcal oferia diferents tallers sobre coeducació i vam creure adient que al cicle mitjà comencés a experimentar tot això que nosaltres, des d'una vessant més teòrica, estem fent a nivell de claustre, doncs veure com això es comença a aplicar amb els alumnes. A nivell de Catalunya hi ha una llei d'igualtat que està pensada o que surt en aquesta llei el tema de la coeducació. Es refereix sobretot a com transmetre tota una sèrie de valors sobre la igualtat a nivell dels centres educatius. A partir dels oficis, el taller busca que els infants se n'adonin que per desenvolupar una carrera professional determinada no cal ser home o dona. És a través del debat i la reflexió conjunta quan els nens i nenes de quart se sorprenen de tenir unes idees preestablertes que malmeten la igualtat de gènere i que, per tant, cal millorar. Aquest taller ha estat molt interessant per als nens, sobretot perquè els ha obert els ulls de veure que no hi ha res tancat ni per uns ni per altres, que tothom pot fer de tot i que és qüestió, com ells mateix deien, de proposar-s'ho, de voler fer-ho i de tenir les eines necessàries per poder-lo fer. Ha estat una oportunitat per veure que darrere de cada alumne hi ha com una idea preestablerta del que han de fer socialment, de que un ofici, darrere d'un ofici hi ha un gènere normalment i no és així. Ens agradi o no, darrere d'un ofici pot haver molta gent, molt diferent. No només pot ser dona, pot ser home, hi ha diferents opcions. Hem partit d'una enquesta i després s'ha establert un debat i l'enquesta marcava ben clar un llistat d'oficis i després ells havien de dir si eren fets per homes, fets per dones o podrien ser fets indistintament. El debat i la reflexió, primer ho hem hagut de fer els mestres, ho estem fent els mestres per remoure tot el que hi ha dins que moltes vegades no sabem i no ens n'adonem. Una vegada que això el claustre ho està visquent en primera persona, llavors és el moment que els alumnes, com en el taller que hem fet avui, comencin a raonar, a debatre. Parteixen d'una idea que ells tenen, però després, compartint amb tothom el que pensen, en dir-lo en veu alta, se n'adonen que no tot és blanc ni negre, sinó que les coses poden canviar i ells mateix canvien de parer segons van veient com funciona tot. Potser hi ha una sensació en alguns àmbits que és un tema relativament superat, però sí que és el que estem notant, i ja no a nivell escolar, sinó a nivell social, que hi ha una involució en tots els temes d'igualtat. Això sí que ens fa pensar que potser cal reforçar encara tots els temes d'educació en la igualtat. Com hem dit al principi del reportatge, l'equip docent de l'Escola Can Serra de Barberà del Vallès està immers en una formació sobre coeducació. L'objectiu dels mestres és millorar l'educació dels seus infants per garantir el que sempre vol aportar a les escoles a la societat, la igualtat d'oportunitats de tots els nens i nenes. Una feina que comença amb la formació del mateix equip docent per traslladar-ho a les aules.
fa un parell de cursos que la nostra escola participa en una comissió de l'Ajuntament, una comissió de diversitat, on ja prèviament en aquesta formació que estem fent nosaltres hi ha altres escoles que ja l'han fet i ens van explicar què estava removent a l'escola, què estava implicant, què millorava a nivell de l'alumnat, i vam veure que nosaltres també això que estàvem fent a altres escoles també era una cosa que ens faltava i que notàvem que teníem una mancança. Nosaltres tenim un curs en el que venen dues formadores, que venen els dimarts a la tarda, i tot el claustre participem en una activitat conjunta de 2 hores al teatre de l'escola, i elles plantegen una situació a partir de vídeos, a partir de situacions en les que ens col·loquen, i debatem, i pensem, parlem, reflexionem al voltant del que fem, de la nostra tasca, del dia a dia, de com funciona la societat. La coeducació és el primer pas per combatre realitats que malauradament són una realitat al dia a dia, com la violència de gènere, i tot i que sembli molt llunyà, el llenguatge, petites accions, detalls que es viuen a les escoles i a fora de les escoles poden ser el tret de sortida de conductes que des del nostre punt de vista és molt important que a l'escola lluitem per erradicar. Crec que és molt necessari perquè a l'escola és on estem creant la societat del futur. Llavors, si volem canviar aquests rols que tenim establerts i volem una societat realment igualitària, hem de lluitar des d'aquí i canviar les coses. Treballar-ho des de petits perquè a poc es vagi produint el canvi. Això no vol dir que també s'hagi de fer un treball amb els adults, a totes les edats, perquè precisament també són els transmissors o som els transmissors de tota aquesta informació cap als més petits, però sí que és important això, que es vagi rebent un missatge des d'una edat petita.